Conversa d'avui amb un altre gran amic, l'Albert Tomàs, conegut de Figueres i molt més enllà. I ara a Llançà, Vilabertran, sí. Bueno, tot l'Empordà, diríem. Sí, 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 Albert, ja. Amb quatre dades que diguem quedarà clar això. L'Albert té un passat botiguer molt important aquí a la nostra ciutat. T'ho dic així en general, però llavors hi ha l'especialitat que va esbatre rècords, que ja ens ho podries explicar. Benvingut, de moment, Albert, gràcies per haver vingut. Gràcies, ja sé que no estàs prou fi del tot i t'he fet venir avui. No passa res, no passa res. Bueno, doncs gràcies per haver vingut. Tu, Albert, un dels records que tinc de fa molts anys és aquesta botiga d'aquí al carrer Monturiol, cantonada carrer Ample, una botiga que hi havia discos a dojo. Això que dèiem dels rècords i del lideratge en vendes explica que un any vas vendre més discos que el Corte Inglés. Bueno, tinguem en compte que el Corte Inglés en aquell moment només tenia uns magatzems a Madrid i uns a Barcelona, O sigui que, esclar, no era el Corte Inglés d'ara. Però tampoc era l'Albert d'ara, no. No, l'Albert d'ara no se'n sabeix. En aquell moment, ara. Sí, l'Albert d'ara és més història. S'ha de tenir en compte que en aquella època el turisme que venia i el turisme europeu, les coses aquí eren molt més barats, els hi era molt interessant comprar aquí, per tant amb discos venia moltíssim. Llavors nosaltres vam començar a fer major per quasi tota la província, ens assaltàvem Puigcerdà, el de més tot, i a la costa arribàvem fins a Calella de la Costa, o sigui, volem dir que passàvem de lo que és la província. Llavors la costa es venia, bueno, els discos per... Penseu que a Lloret deixàvem el furgó, teníem un furgó gran, que era d'aquests alts, com una botiga, amb les estanteries a cada costat, per dintre, i discos posats amb covetes, amb ordre. Llavors a Lloret, per exemple, arribàvem a Lloret, aparcàvem el cotxe, el retor que hi havia a Lloret, això és una anècdota, havia sigut cap allà a Vilabertran, i per tant ens coneixia. Llavors tenia una barrera per... Qui era, per cert? Te'n recordes? Jaume, pot ser. Bueno, no, si no dius el cognom, no, és igual. No, deixa. Llavors, ell quan ens veia arribar, s'hi acaba la barrera, i nosaltres ficàvem el furgó ben bé al costat de l'església, que hi tenia un aparcament, i llavors era qüestió... Allà aquella plaça, aquí, aquell carrer que hi ha la cúpula aquella de mosaics de colors, no? Sí, l'església parroquial al costat esquerre. Sí. I l'apartament, ara no ho sé, perquè fa anys que no hi ha. Home, si encara s'hi parca allà, passa que hi ha unes jardineres que no es pot passar, però sí. Sí, però tenia una barrera perquè no s'hi aparquessin. I, bueno, deixàvem el furgon allà, allò era el centre de Lloret, i llavors era que tenia un venedor, anava amb una botiga, el botiguer venia en el furgó, triava tot el que volia, es feia un albarat i ja s'ho emportava. I així tot el dia, o sigui que s'hi descarregava quasi tot el furgó, cada setmana, això només a Lloret. I va, llavors tota la costa, Lloret era el que més, però bueno, Déu-n'hi-do, tots els altres. Tot això ve, Tom, perquè he vist unes fotografies aquí que m'has ensenyat, que veig que hi ha la Trinca, per exemple, que estan cantant, i m'has dit, oh, hi venien de gratis. Clar. Oh, gaire clar no, perquè digue'ls ara que vinguin. Home, jo recordaràs... O sigui, perdona, tu tractaves amb la discogràfica. Clar. I això era una promoció per venda de discos. Esclar. Nois, aquí tanca l'Albert, cap a l'Albert. Clar, també hi han vingut molts de grups, o sigui, aquests festivals que es feien al certamen, tu te'n recordaràs també, es feia un concurs de conjunts de música moderna, sí. Però aquells normalment eren conjunts que evidentment no tenien discos, però en venia un o dos de convidats ja famosos. Aquests convidats els enviava a la discogràfica i tampoc, o sigui, jo mai havia... el que feia el certamen no em costava ni una pesseta, vull dir, tenia una envergadura terrible, però fèiem un catàleg d'anuncis, que els anunciants ho pagaven tot, anuncis dels fabricants, no de la gent de Figueres. I totes les qui participaven era per promocionar els discos. I la Trinca,
Llavors ja no fèiem estant a la fira, l'any que va venir la Trinca, i per tant vam dir, bueno, doncs ho organitzem davant de la botiga del carrer de Perlada. I allà vam muntar tot un entarimat, que, per cert, Figueres llavors no tenia entarimat, tenia un entarimat petit, com es servia per a una cobla, però esclar, feia falta un entarimat gran. I llavors Vilabertran teníem un entarimat gran, i es va portar l'entarimat de Vilabertran. I bueno, la Trinca va actuar al carrer de Perlada, penso que va venir mig Figueres, o sigui, tot el carrer de Perlada de cara al costat, que estava planíssim. Tu, això té a veure, bueno, sí, esclar que té a veure, perquè tu hi eres pel mig, amb aquests festivals que es feien al carrer de Perlada. Clar. Perquè me'n recordo aquest suquet famós, que hi venia, sí. Hi havia tot el Tut Figueres, hi havia, sí, aquí, eh? Sí. Des d'en Jaume Mercader, l'Agustí del Dinàmic, en Martí Mial, en Carles Vallès, en Miniscal i el seu grup, en Roure, en Lleixà... És curiosíssim això, eh? Jo me'n recordo d'aquí del carrer Perlada, Albert, que un dia al vespre venia de Roses, no sé d'on venia, a l'estiu, i passant per allà, es passava en cotxe naturalment, per la plaça de l'Ajuntament, que era la Jonquera i cap al motel. Sí. I vaig sentir música clàssica, em vaig parar, vaig trobar aparcament i tot, cosa que ara és impossible, i vaig sentir un quartet, que devia ser el Bartók, que llavors vaig saber, que tocaven el Septimini de Beethoven. Aquella del... Tarara, sí, sí, sí. Tarara, sí. Bartók, em sembla que... I em va cridar molt l'atenció, això. Sí. I era una d'aquestes festes que feia el carrer Perlada. Sí. El carrer Perlada, amb els pescadors de l'Escala, sí, ens hi van conèixer amb el Lluís Roure, imagina't si m'ho vaig recordar. Allà, a sota l'escenari dels pescadors de l'Escala, que hi havia la Ramona, allà, que sí, els demanava cançons i que fessin proclames... Ens van conèixer amb en Lluís Roure i jo allà, al carrer Perlada. És curiós. És curiosíssim, eh? Però, esclar, llavors hi havia una vida i una marxa i un caler, diríem, i una alegria que... Veiem, tot el que es va organitzar al carrer de Perlada, primordialment, després es va convertir en unes festes molt populars, però és que el carrer de Perlada comercialment era un carrer mort. O sigui, estava considerat, quan jo vaig posar botiga al carrer de Perlada, que devia ser, em sembla, el 64... El carrer Montreal que deies tu era el desembre del 60, sí, quan començava igual, sí, que Ràdio Figueres, sí, amb una setmana de diferència. I el carrer de Perlada és que no passava ni rata, perquè tu recordaràs que era un carrer amb duquins molt enfonsats, sí, amb unes voreres estretes, sí, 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 i cotxes aparcats d'un costat de dalt a baix. Sí, sí. I per tant, la gent quasi bé no es passava per si volien entrar en un dia. Per tant, no venia ningú. Carrer Maragall era una altra cosa. Sí, jo recordo, sí, que quan la botiga del carrer Montreal, doncs es treballava molt, allà vaig obrir la botiga, i hi havia dies que es arribaven a fer 20 pessetes, de calaix. D'acord que 20 pessetes, encara que diguéssim serien 20 o 30 euros d'ara, continua sent una misèria, no? I per tant, allò era ruïnós, era per tancar. Llavors jo vaig anar mirant els botiguers a veure que havíem de fer alguna cosa per animar aquell carrer, i el primer que ens va semblar era treure els cotxes i fer el carrer nou. Sí. Això, dies enrere, varen fer una entrevista que va sortir en El Punt en Pere Giró, que es va posar més medalles que Màgic Andreu, dient que ell va fer la zona de peatonals de Figueres, i res de res, ell, a part de posar-hi pegues, com va fer després en l'Orca, doncs això és tot el que vàrem fer. O sigui, a nosaltres ens va costar molt. Penseu que el carrer de Perlada, a més, totes les pancartes que s'havien posat en aquells moments, des de polítiques, des de demanant l'Estatut, des de no volguem cotxes, tot això es veien pancartes, i els guardo. Sí, tinc poder 35 o 40 pancartes, grans, n'hi ha que fan 5 o 6 metres de llargada. Bueno, doncs, al final li vàrem amenaçar que si no tallava la circulació del carrer de Perlada, portaríem un camió de grava i el buidaríem en el món del carrer. I vam lluitar molt. Llavors, esclar, ara que llegeixis que ell es posa la medalla, però temps enrere també no sé quin altre va sortir, que també havia fet el zona peatonal. Sí, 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 això. Passa una mica amb tot, sí, això. Llavors, crec de parlar, la primera cosa, doncs, arreglar el carrer. Vam reunir tots els botiguers al casino, per veure, doncs, si la majoria, doncs, va venir pràcticament tots els botiguers, i allò era una olla de grills, perquè, esclar, no hi havia ningú que fos el cap, i per tant, cada un enronava amb el del costat, i al final, ja portàvem mitja hora o tres quarts,
jo em vaig començar a donar cops de sobre la taula, fent molta fressa, i llavors van callar tots, jo dic, escolteu-me, hem de fer una cosa, tots hem d'enrunar, però d'un a un, perquè si no, no ens entendrem. I va, a partir de llavors jo vaig portar la reunió i vam lograr, llavors majoritàriament diu que hem de fer el carrer. Bueno, doncs llavors jo dic, hem de fer una comissió que ho ha de portar, no ho podem portar tots junts. Ara tu volia fer una junta, perquè si clar, és possible. Clar. I llavors diuen, ah, tu president, jo dic, no, no, jo president, què va, això s'ha de fer votació, i el que tingui més vots president, el seu vicepresident, i anar fent. I ho van fer, esclar, vaig tenir tots els vots, i vaig sortir de president. I a partir de llavors van començar a fer tractes amb l'Ajuntament, imagineu-vos, l'Ajuntament em sembla que hi va portar 30.000 pessetes. O sigui que era una partida misèrica. Amb la col·laboració de l'Ajuntament. No. Tu què volia dir? El teu amic, és un gran amic, ja ho sé, Josep Maria Bonet, devia ser un dels, també dels que hi va ser des del primer moment. Era el pare, llavors. Bueno, Joan Francisquet. Parlem de molts anys, eh? Sí. Ell és molt jovenet. Clar, Joan Francisco. Sí. No, el seu pare era un gran col·laborador i el que també va ser... Era un entusiasta de tot, eh? Sí. Com entusiasmava, sempre tot, estava content. Sí. I entusiasmava la gent, eh? Sí. Home, i després el de Can Subiró, el del Diston, en Pere. Ah, sí, Pere Costa. En Pere Costa. Era un home discretíssim, que passava desapercebut, però meticulós. Veus, jo no hauria dit en Pere, jo també el veia així, és un home... retingut, no? Ell sempre va fer de secretari, però escolta, t'ho portava tot meticulosament bé. Això està bé. Home, hi ha una anècdota, que ara ja es pot dir, que cada any fèiem loteria de Nadal. I en compràvem molta, perquè això, esclar, el marge doncs era, ajudava. No vàrem treure mai. I compràvem, jo sempre era molt optimista, tot el número, i llavors si l'anul·làvem una part. I un any... em vàrem anul·lar més del que havíem venut. Està bé. Sí, està bé. Per anar a la presó, eh? Sí, no, ja. I en Pere Costa em ve un dia allà. Imagina't que haguéssiu tret. Que haguéssiu tret, llavors. Un dia terrible, eh? Sort que no va treure mai. I em diu, t'has de dir una cosa molt important. I jo li vaig dir, no, aquí la botiga, no, anem... I diu, saps que hem anul·lat més i hem venut més números del que tenim? No fotia. Jo dic, escolti, mutem... Però feia les participacions petites. Participacions. Petites. Si són molt petites, n'hi ha molts que ja no hi van, llavors a cobrar. Sí, però, home, depèn del que es treu. Oh, si no es treu, és una manera de fer calés, pressió. Sí, però va ser un patir, eh? Sí. Jo li vaig dir, muts, eh? No et digui a ningú, ni de la Junta, que no ho sàpiga ningú, ho sabem vostè i jo. Tindrem la sort de retreure. No podem fer res, preguem que no traguem. I no va sortir. Està bé. I això és de les moltes... Llavors, el que et deia, el carrer de Perlada. A l'arreglar el carrer va costar convèncer els botiguers, naturalment, i havien de portar diners. El reparto va ser... jo crec que va ser molt equitatiu, perquè veiem... fer el reparto per metres lineals que tenia cada botiga no semblava lògic, perquè hi havia botiga que tenia molts metres i que sabíem que venia molt poc. Sí. I n'hi havia que era una petita botiga i tenia un munt. S'han de fer les variants, que en diuen. Sí. I com més variants hi ha, més just és això. Sí. Però esclar, és molt especial això. No es pot pas fer per ni professar, ni per volum construït, ni per ocupació de terreny. No, llavors vam fer una cosa. En el pare Samaniego, que ja és mort, i que ja no hi tenen botiga en allà, que era la cantonada del carrer del Tins, Joan, és a dir, sí. Ell va fer un reparto, sense dir-ho a ningú, a la seva manera, i jo em vaig fer un altre. I llavors els vàrem... els vau comparar. Sí, vàrem arreglar així, i així es va fer el reparto. Al principi molta gent no volien pagar, llavors la major part dels botiguers que deien que sí, posaven la condició que si aquell no paga, doncs jo tampoc. I llavors jo vaig dir, em vaig cuidar molt, i sabia els que realment no pagarien. I no em vaig equivocar de gaire, em vaig equivocar encara. I llavors jo vaig dir que tothom havia dit que sí, i que els números sortien.
naturalment els números sortien perquè jo havia eliminat els que sabia que no pagarien i per tant havia fet el pressupost d'acord amb els altres i per tant els números van sortir. Quan van haver comptat i fet l'obra, tothom ha pagat i llavors al final ho vaig explicar. I dels que jo considerava que no pagarien, alguns varen pagar. Llavors, per tant, ens varen sobrar diners. Llavors, no estava previst, estava previst la il·luminació, que llàstima que després va venir un regidor i se'l va carregar, perquè aquells fanals que hi havia hagut eren uns fanals, mira, aquest. Bueno, això s'ha exagerat, però sí, sí. Era aquest fanal, sí, sí, que era un fanal exclusiu, sí. Fet el disseny, el va fer en... Com se diu, home, el germà del de la pizzeria. En Quera. En Quera. I a més, van sobrar diners per posar música ambiental al carrer, que llavors no n'hi havia pas sí, cap sí, carrer. Sí, és veritat, era la novetat allò. Tu, Albert, tots aquests lius que m'expliques amb la Junta em fa pensar que l'Ajuntament quedava al marge d'això. I tant. Hi havia la solució d'involucrar-hi l'Ajuntament i que fessin contribucions especials i llavors han de pagar tothom i si no hi apliquen la llei. No havíeu pensat en això? Sí. Però no hi havia maneres de... No, i la manera que no ho haguéssim lograt fer, perquè l'Ajuntament llavors aplicava la llei per propietaris de la casa. Sí, sí. I per tant, moltes botigues sí. eren de lloguer. Sí, sí, sí. Per tant, és que el propietari cobrava una misèria de lloguer... Que ja, que m'expliques ara a mi què fer. Clar, sí, això no tenia per vindre de sí, cap sí, de les maneres. Sí. L'Ajuntament l'única cosa que ens va fer és el projecte, els tècnics de l'Ajuntament, i després ells volien buscar el contractista i varen veure que hi sortien perdent, perquè fer-ho a través de l'Ajuntament era més car, perquè... Històricament els ajuntaments sempre han pagat tard i però tant... llavors hi ha subvencions i tot això, no? Sí, però al final ens vàrem fer a la nostra manera i l'Ajuntament ja et deia, 300.000 pessetes va pagar i va valguer tot plegat, bueno, va passar dels 3 milions que llavors és molts diners, sí, esclar. Clar, sí. I llavors nosaltres, per exemple, jo era el que cada, com que es va tenir la botiga allí, cada vegada, cada dia vigilava què feien els pares, sí. I quan el paviment doncs estava que n'havien de fer 20 centímetres, jo veia que n'hi havia 10 o 5, automàticament anava a l'Ajuntament i agafava l'arquitecte o l'aparellador, tu vine allà. I llavors li feies gavallar, perquè si no anaves a buscar no se'n preocupaven tampoc. I així es van lograr, que si us hi fixeu, és el carrer, tret aquests estrets que no hi passen vehicles, però el carrer Girona ja s'ha fet dues vegades i sí. torna a estar trencat. Sí, no fa gaire. Però. I el carrer Besalú igualment, i està ben destrossat, i aquell no s'ha refet mai, per tant, dintre de tot és el que està més bé fet. Bueno, això és la iniciativa, idea i ganes de fer-ho, i col·laboració de la gent, esclar. I llavors vau fer tota aquesta sèrie de festivals anuals... Que llavors vam considerar que per animar el carrer, doncs, home, penseu que de tercera categoria el carrer de Parlada va ser a primera especial. I jo recordo que els últims anys, quan volia venir una franquícia a Figueres, que em telefonaven, escolti, és que volem un local al carrer de Parlada. Jo, el carrer de Parlada no n'hi ha, però per la zona en trobareu locals. No, si no és el carrer de Parlada no venim. Clar, el canvi va ser brusc, eh? Sí, sí, sí. I els lloguers, a més, gent que no va col·laborar i que després es va traspassar a la botiga i no havia pagat res, clar, va treure un traspàs que era impensable. Però ja bé, les coses... Ja veus. Tu, Albert, a part de tota aquesta teva activitat, diríem, comercial i animadora de la ciutat, i has fet un bé a la ciutat que ha quedat, és una cosa permanent, no és res fugir ser. Tu ets un home que t'he vist... bueno, per dir-ho ras i curt i una mica així en broma, ets un dels fixos, dels pocs fixos dels actes d'Atenea, o ho eres, sí. Fins fa molt poc. Jo sí, no, vist... no, ara aquests últims, sí. Amb aquesta lesió, doncs fa un sí. mes que no hi vaig, però normalment hi vaig sempre. Tu tens diríem, curiositats culturals sí. i llibres i actes socials sí. i concerts i tot això, t'hi he vist, sí. t'hi he vist sempre per tot. I això, no sé si era això o què, o la iniciativa aquesta que et va portar cap al patronat de Vilabertran. No, el patronat de Vilabertran... Què hi té a veure amb tot això? No, no hi té a veure, al contrari, més aviat seria això després, en conseqüència del patronat. No, el patronat de Vilabertran,
tu ets més jove que jo i per tant no ho recordaràs. Esclar, jo faré 76 anys d'aquí pocs dies. O sigui que sóc un vell el dia 8 exactament. El patronat de Vilabertran, l'església de Vilabertran per la guerra es va cremar. Era una església que l'havien convertit al barroc, no hauràs vist alguna foto, no? Era un barroc lleig, però bueno, no es havia d'haver cremat, però ja està. Un retaule, vols dir? Sí, el retaule. Barroc. Sí, i després hi havia a l'entrada un, se diu això, un cort, també de fusta, i va, tot això va desaparèixer. Llavors va entrar el primer patronat de Vilabertran, que varen ser, miren aquí precisament, i els noms, perquè jo me'n descuida, diria. Mira. El primer patronat, mossèn Joan Bosch. És que era el rector de Vilabertran. El rector de Vilabertran. El senyor Gustau Cosí, sí. Balai Martínez, mossèn Josep Pujades, el senyor Ramon Reig, pintor i director de l'Institut Nacional de Fiera, el senyor Unal Brunet, periodista, secretari del patronat, en Pere Comet, president dels Amics de Vilabertran. Això era el primer patronat. Jo pensava que des del principi ja hi havia hagut en Marès, aquí. No, Marès no hi va ser-hi mai. No, però que hi va, alguna cosa hi va fer, no? No, va ser jo després, ja els últims anys de la vida, que jo vaig intentar... Després el tenia ben identificat, no? Vull dir, lligat una mica de lluny o de prop amb Vilabertran. No. Ell potser sí, tenia interès, però no hi va participar. Sí. De fet, aquesta foto ja és quan mossèn Pujades ja no estava a Vilabertran, eh? Ex-rector, ja ho diu. Ex-rector. Sí, sí. Però el que va muntar aquest primer patronat realment va ser ell, eh? Va estar poc, 2 o 3 anys després de la guerra. El primer aquest, el que és el mossèn Jaume, és que ahir, com no recordo el nom, el que després va estar Lloret, no, el que després va estar Lloret, que et deia, digues, sí, no, sí, sí. Ell va muntar el patronat i aquest patronat funcionava de la següent manera. Evidentment, després de la guerra no es podia pretendre ajudes públiques de cap classe. I les zones devastades, no? Tampoc hi havia una ajuda per les zones devastades. Sí, però les regions devastades que en deien era per esgavellar, o sigui, les coses que es havien esgavellat totalment. Per exemple, l'església de Colera, que havia desaparegut de les bombes, doncs la van pagar totalment les regions desbastades. Sant Pere, una gran part també, perquè esclar, es havia desmuntat, aquí no hi va caure cap bomba, sinó que la van desmuntar. La van desmuntar, sí. En temps de la República. Sí. Vilabertran, no, l'església hi era, per tant, netejant-la ja estava. Llavors ells feien una reunió, decidien, tenien un arquitecte, en Paio Martínez, que ell que portava la feina i però evidentment no cobrava pas, al contrari, posava diners. Ara, quina obra farem? I llavors, quan decidien l'obra, qui la paga? I tot ho pagaven entre ells, eh? O sigui, doncs, refarem aquestes columnes. Bueno, quin és el pressupost? Va, jo me'n faig càrrec. I així es van fer totes les obres d'aquells anys, eh? Per tant, té molt de mèrit. Mossèn Josep Maria Pujades, esclar, jo va néixer l'any 35, per tant, quan ell va venir allà jo devia tenir 5 anys o 6, i va començar a dir-me que un altre dia jo havia de fer la feina que ell estava fent, i això m'ho va anar dient després dels anys que va estar a Figueres, dels anys que va estar a Banyoles, a la Casa Missió, després quan va fer els cursets de cristianitat, sí, que jo també havia participat, sí. I esclar, tanta van repetint una cosa que al final te la creus. I jo vaig començar a participar, a arreglar coses en l'església, bueno, penso que des de l'edat de 12 o 15 anys. I d'aquí va venir, que, bueno, llavors aquest patronat, la gent va anar morint, i el patronat va quedar... Va substituint. Sí, sí. No va quedar Brunet, inactiu hi havia, totalment. Hi havia en Brunet també. Sí, però en Brunet va ser dels primers que va morir. Destino. Sí, exactament. Romano, firmava. Que quan es va morir, la creu de Vilabertran, la vera creu, que ara se li va canviar de lloc i està amb una urna perfecta, en aquell moment la creu es guardava en una casa al costat de casa meva, amb uns veïns, que la tenien en un estuig de fusta dins d'un armari de la roba. I abans del concili es feien molt actes religiosos que la creu la presidia. I per tant, llavors, aquell home o jo posàvem la creu a l'espatlla i cap a l'església, quan havia acabat l'acte, ens en tornàvem la creu. Això de molts anys ho va fer així. Després de la mort de Brunet,
aquest patronat va considerar que podia ser el moment de posar la creu a l'Església, però posant-ho en un lloc amb una seguretat. De l'altar lateral, sí, de l'esquerra. Sí, exactament. Llavors es va arreglar. I protegida. Es va arreglar aquella capella i allò es va fer amb subscripció popular de la revista Destino. De tot Catalunya, va participar. I llavors a partir de llavors la creu va quedar allà. Després això va anar... doncs, desapareixent el patronat i no fent-se res i devia ser el 72 o el 73 que jo vaig considerar que es havia de tornar a renovar allò. Jo vaig organitzar, sembla que era el 12 aniversari de les meves botigues, amb l'excusa aquesta, i vam organitzar un premi periodístic, que era la botiga que l'organitzava i pagava, doncs, els premis, a nivell de tot Catalunya, sobre el tema Vilabertran. Llavors hi va participar molts periodistes. Em sembla que el premi el va aconseguir la Montserrat Bairet, si no recordo malament, tinc la informació, però no l'he portada. I després, al Fall del Jurat, vàrem organitzar tota una sèrie d'actes, de sardanes, i vàrem fer un dinar, pagat per l'empresa, en l'hotel Travet, i naturalment el jurat, jo havia procurat posar-hi tots els petums de l'època. Que no quedava altre remei, no? Perquè si no, no hagués fet res. Sí. I en les postres, jo llavors vaig parlar i vaig dir que d'aquell dinar no ens podíem aixecar sense haver nombrat un nou patronat a Vilabertran. I bueno... Va ser la resurrecció, llavors. No, llavors ser... feien aquelles exposicions, tot allò... Sí, llavors... festivals de música, inclús, no? I... Sí, després va ser més tard. Sí. Llavors nosaltres... No saps per què t'ho dic? Perquè se'ns tira el temps a sobre... Sí, perdona. Sí, el festival... sí, perdona. Bueno, però vull dir que hi va molt... Li va donar bufet, allò, li va donar... L'any 80 era el 900 aniversari de començament de les obres del monestir. Sí. I per tant vam dir l'excusa de la celebració. Sí. Llavors vàrem organitzar un mes de commemoració, de festes, i vàrem posar música clàssica, com havíem fet el Carrer de Paral·lades, que sempre tenia la mania de a part de les coses populars, també, ficar-hi coses més nobles, no? I vam fer els petits concerts que es feien aquí en el Museu de l'Empordà. Llavors ens vam donar compte que la gent de Vilabertran continuava sense venir igualment, però la gent de Figueres venia molt més en els concerts de Vilabertran que pas que es fessin al Museu de l'Empordà. I llavors en Carles Coll era president de Joventuts Musicals, sí, i vam comentar, home, i per què no organitzem un festival de música? I a Vilabertran. I l'any 81 vam organitzar el primer festival... Hi ha la Xubertiada, és la conseqüència de tot allò, que encara funciona molt. La Xubertiada funciona molt. Es va haver de cantar amb la Xubertiada perquè els primers anys, penseu que venia, esclar, només hi havia el de Cadaqués, sí, sí, sí. Perquè el de Parlada va venir després. Sí, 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 sí. Doncs, esclar, tenia una assistència tan d'èxit aquell festival que veníem entrades amb visibilitat o no visibilitat, perquè hi ha aquelles columnes immenses i allò també es venia, les cadires davant d'una columna com es ho senties. Sí, sí, sí. Sí, s'emplenava completament. Llavors, quan es van fer tants festivals a per tot arreu, que esclar, allò era un mes i no tenia vida, amb una capacitat llavors limitada com és l'Església. Sí. Amb Schubert. Amb Schubert. Sí, que Déu-n'hi-do. Tu, Albert, mira, ens queden moltes coses al tinter. Sí, ja, això no acabaria perquè, mai. Clar. No, i a part que tens aquests anys que has dit, que per molts anys en tinguis més, t'has mogut molt i en molts àmbits i esclar, hi ha moltes coses que es quedaran al tinter. Aquí hi ha una altra reunió del patronat, aquí, és això? Això és la reunió del patronat. Amb el doctor Montaner, Narcís Sal, la Maria Preixés, Montserrat Bairet, tu, aquí veig el senyor Batlle, Testart, etc. Pere Giró, etc. En Pere Giró, en aquell moment, el vàrem fer president, perquè, esclar, era l'única manera de tenir... D'involucrar... Sí. Després ja llavors vaig passar a ser jo perquè ell firmava i prou. Esclar, nosaltres la labor que vàrem fer, i crec que és molt important, és que tenir en compte que el conjunt monumental, l'Església, el claustre i l'antic cementiri era del bisbat. Sí. Tot l'altre havia passat a mans privades. Sí, sí. I nosaltres vam anar comprant-ho tot. Sí, sí, sí.
Això. Bueno, Albert, jo m'agrada molt tot això i ho hem de deixar aquí. Sí, per desgràcia el temps ens ha tirat a sobre i que ja dic, queden moltes coses. Home, i ara en quedarà un altre que ja sortirà, que té una fundació i ara presentem un llibre, un inventari de tots monuments de l'Alt Empordà. Sí, bueno, doncs per molts anys, veig que continues bellugant, que et duri molts anys aquesta bufera. Poquet, ja. Bueno, home, tu els que siguin, no, ja hi ha temps per marxar d'aquest món, no em pas de tenir pressa. Gràcies, Albert, per haver vingut. Gràcies, ha sigut haver-me convidat. I gràcies a vostès per la seva atenció i fins una altra, que vagi molt bé.